Per unanimitat, les juntes de tractament de les presons, on estan ingressats els líders independentistes, proposen que els presos accedeixin al tercer grau. Això els permetria només anar a dormir al centre entre setmana i al cap de setmana passar-lo fora. Amb aquesta proposta sobre la taula, ara un equip de classificació l'estudiarà i s'hi haurà de pronunciar en un termini màxim de 2 mesos. Els afectats i la Fiscalia podran recórrer la proposta definitiva davant el jutge de vigilància penitenciària, primer, i després davant el Suprem, que és el tribunal sentenciador. El Departament de Justícia demana respecte per la decisió de les juntes i defensa la seva independència política. Les juntes de tractament de les presons de la Generalitat proposen el tercer grau per al vicepresident, els consellers i consellera i la presidenta del Parlament de la 11a legislatura, així com per als líders de les entitats sobiranistes Òmnium i ANC. Totes les juntes de totes les presons s'han manifestat partidàries del tercer grau per unanimitat en tots els casos. El tercer grau és una forma de complir la pena. No hi ha cap tercer grau que deixi ningú en llibertat. Les juntes de tractament fan la seva feina. Són decisions tècniques que, no obstant, tenen conseqüències polítiques. Que ningú erri l'adversari. És una bona notícia, però, que alhora no ens pot fer oblidar la injustícia a la que han estat sotmesos, no només per una condemna vergonyant, sinó pels més de 800 o gairebé 900 dies que porten privats de llibertat per l'únic fet d'haver fet possible exercir la democràcia en el nostre país. No és normal que veamos la concessió d'un tercer grado en una rueda de premsa en directo. Eso prueba hasta qué punto la administración de Torra y de la señora Capella están involucrados ideológicamente en la concesión de este permiso. Por tanto, pedimos a la Fiscalía que exija igualdad de trato para todos los presos de España.